776 expositors, dels quals 544 són espanyols. Venen amb novetats recolzades per l'IMSD de la investigació i el desenvolupament. I el seu resultat es tradueix en curiositats com ara reproduccions de ceràmiques de fusta d'aspecte molt natural. Més que un mercat de compraventa, és el gran escaparate on les empreses poden mostrar totes les novetats dels seus productes. En Sevisama veurem paviment que calfa terrasses públiques, però també altre bactericida ideal pels espais més transitats, com ara centres comercials o aeroports, o altres que necessiten especial neteja com guarderies o hospitals. Les rajoles són tres voltes més fines, es diuen slim i permeten estalvi en matèria primera, pes i per tant faciliten la col·locació i consum energètic. Dins esta mateixa preocupació estan les propostes pel bany, que optimitzen l'espai amagant canonades i permeten fins un 80% d'estalvi energètic. Però a més, a Sevisama es marca tendència. Els marbres venen amb més lluentor, semblen textures metàl·liques. La pedra natural imita la ceràmica inspirada en els volcans. Trobem relleus i estampats tèxtils que donen un efecte antic i artesanal. I el que també ha crescut és la gamma de colors. Ara el taulell permet la fabricació a la carta amb 500 tonalitats diferents.